Bon dia, jornaleres. Cada matí em desperto amb la ràdio. Rodalies amb retard, rondes aturades, l'estirabot del tram, els morts allà, els tuits afilats d'aquí, el Barça de torn i tornem-hi. Rodalies amb retard, rondes aturades, l'estirabot del tram, els morts allà... On posem el focus? On han de posar el focus els mitjans de comunicació? És aquest encadenat el que marca l'avenir del dia a dia de la majoria de la població? El que fa que la població tingui una consciència general sobre l'estat del món, del seu país i la seva vida quotidiana? Si aquest és l'encadenat matinal, ens seguiran escoltant? Estem promovent que la gent visqui millor? Hi ha espais per la comprensió profunda i per les bones notícies? Avui en parlarem amb una de les sòcies de Crític, el mitjà de comunicació cooperatiu de referència per l'anàlisi crític del país. Profunditat i periodisme d'investigació són les seves banderes. Coneixerem el seu dia a dia, la seva realitat, les seves contradiccions. Què? T'hi sumes? Doncs som-hi. Soc l'Aina Serra i avui ens guanyarem el jornal. Que comenci el podcast de jornal.cat. Som en acte de protesta. El podcast de jornal.cat. Laia, benvinguda al podcast de jornal.cat. Moltes gràcies per convidar-me, molt contenta de ser aquí. És xulo tenir mitjans, no? Converses entre mitjans de comunicació, crec que a vegades no es fa i... Sí, ens agrada sempre parlar de nosaltres i del periodisme i de tot això. Sí, sí. Explica'ns una mica, Laia, tu com acabes a Crític? És a dir, és un mitjà que el vivim com a referent, però també és un mitjà curiós i una mica únic, no? Explica'ns una mica això. Sí, doncs mira, jo ara farà 8 anys que hi soc. Prèviament jo he estat a altres mitjans i també he estat com a l'altre, al lado opuesto, que diem nosaltres. Vaig començar treballant al grup de periodistes Ramon Barnils, que és un grup en el que hi ha un centenar llarg de periodistes que una mica mirem la professió en el marc de països catalans de com hauria de ser, no? Aquesta professió nostra, amb aquesta mirada que portava el periodista Ramon Barnils. Vaig començar allà com de tècnica i paral·lelament doncs, combinava amb altres feines. Doncs vaig estar a social.cat, etc. No? I vaig acabar aviat a Crític perquè també coneixia la gent que havia com impulsat aquest mitjà. Compartíem un projecte que es deia l'Anuari dels Silencis Mediàtics, precisament promogut pel grup de periodistes Ramon Barnils a l'Observatori Mediacat, i a partir d'aquestes afinitats, com que ja havíem treballat junts, doncs, i compartíem una mirada del que havia de ser aquest periodisme que volíem impulsar, doncs vaig acabar allà molt a gust i molt ràpid, diguéssim. Entre aquesta teorització del que hauria de ser el periodisme, no? Que a més es fa des de Ramon Barnils, Mediacat, o aquesta anàlisi que fem i la realitat d'un dia a dia d'un mitjà, què tal? Bueno, és diferent. Ja saps que a vegades sempre diem que nos falta calle, no? als periodistes, perquè la part teòrica la tenim molt bé i després la pràctica doncs, és una mica diferent a la part teòrica. Tot i així, jo crec que sempre està bé tenir una guia de lo que ha de ser el periodisme i crec com que a Crític la intentem complir amb unes idees i unes premisses inicials que ja les vam pensar, no? Crític va sortir en un moment en què hi havia una crisi econòmica molt important. Va néixer l'any 2014, però des del 8 al 14 doncs, hi va haver aquesta crisi econòmica important i el 2012 doncs, grans mitjans com per exemple el Diario Público doncs, van acabar tancant, no? El paper del Diario Público. Llavors neix en un moment de crisi, neix en un moment en què es repensa com ha de ser el periodisme que nosaltres com a periodistes i no com a empresaris haguéssim volgut fer i bàsicament decidim que nosaltres volíem ser els amos del periodisme que fèiem i que faríem un periodisme una mica diferent a la línia que començava en aquell moment d'anar molt ràpid, explicar molt poques coses a les xarxes socials, donar sempre a l'última hora i amb poca profunditat. O sigui, vam decidir, no, farem un periodisme lent, que expliqui coses en profunditat, que doni veus, que doni veu a a gent que potser no estàvem acostumats a sentir als grans mitjans i que expliqui aquestes coses sostingudament per part de subscriptors. Crec que aquest és un model de Crític que continua vigent i tot i que a vegades el periodisme lent que es ven cap a fora, cap a dins a la redacció, és una mica més ràpid del que sembla, doncs intentem que com a mínim aquestes guies continuïn sent les que ens impulsen cada dia. Sí, perquè de fet, per tirar endavant un mitjà també hi ha aquesta vessant empresarial, no?
Què tal és la convivència entre el periodisme i l'empresari i tot plegat? De fet, jo crec que per crític és molt important aquesta vessant empresarial perquè al principi molts de les persones que el van impulsar doncs, venien d'altres mitjans i si una cosa tenien clara és que no volien que hi hagués un empresari darrere o un grup empresarial que guiés les decisions periodístiques, sinó que la idea era que nosaltres com a periodistes fóssim els propis amos del mitjà. Llavors, quan ja parteixes d'aquesta premissa, no hi ha gaires fórmules empresarials que et funcionin i que t'encaixin amb això. Llavors està clar que el cooperativisme i l'economia social eren aquests dos espais, un espai una mica més ampli en el que nosaltres ens encabíem i per això, com les decisions del propi mitjà les prenem els propis treballadors que som realment els amos. Llavors això té les seves coses bones que nosaltres decidim què és el que publiquem i té les seves coses dolentes que és que no tenim cap gran empresari darrere, no tenim cap grup empresarial doncs, que ens financi les nostres decisions. Y llavors una mica pues, en nuestra hambre ganamos un poco, o sea, nosaltres diguéssim que som els amos de la nostra gana, per dir-ho així. Però i a la vegada entenc que acabeu fent unes quantes hores d'empresari al dia, o d'empresària, vaja, al dia. Sí. Potser la balança entre periodisme i empresària... Sí, mira, això nosaltres o sigui, realment ens hem anat trobant que cada vegada que hem anat creixent com a mitjà de comunicació doncs hi havia també més feina de gestió de la cooperativa que està editant aquest mitjà de comunicació. I llavors ara mateix som 11 persones i unes 4 o 5 es dediquen a la gestió de la cooperativa en tots els seus àmbits, des de l'àmbit econòmic, des de l'àmbit de les persones, des de l'àmbit d'anar a buscar recursos econòmics perquè després llueixi el mitjà tal com el tenim. Per tant, bastant important la gestió de la cooperativa perquè el mitjà mínimament funcioni i acabi amb números verds, més o menys, cada any. I passats aquests anys, no, heu celebrat els 10 anys durant l'any 2025. Quin creus que és el paper de Crític a dia d'avui en el mapa de mitjans de comunicació a Catalunya? Jo crec que Crític, la filosofia per la qual va néixer fa ara 11 anys, continua sent una mica vàlida encara avui en dia perquè continua faltant espais en el que el periodisme pensi una mica més, o sigui, doni elements a la gent perquè vegi les coses amb una mica més de profunditat, no? Quan vam néixer això, començava a sortir Twitter, les xarxes socials, començàvem a anar molt accelerats i nosaltres aportàvem una mica més aquesta calma, aquesta idea de conèixer coses complementàries al que t'estan explicant altres mitjans. No renunciem a la importància que tenen els altres mitjans perquè al final algú t'ha d'explicar l'última hora, no? Però és aquesta idea de buscar un contrapunt que et faci pensar, que t'ajudi a tenir una visió, no? Que t'ajudi bàsicament a tenir un pensament crític més enllà de la notícia. I crec que en aquests moments, en un moment en què l'extrema dreta, els discursos fàcils, la polarització torna a ser tan important, doncs continuo pensant que el leitmotiv de Crític continua sent vàlid, no? És en plan, anem a explicar-te millor les coses, anem a buscar aquesta profunditat, que és on estan realment els matisos, que és on estan les coses que t'ajudaran a entendre que el món és molt complex i que hi ha moltes coses darrere d'un titular fàcil que poden usar molt fàcilment a les xarxes socials certs grups de gent. De fet, veu néixer post-15M d'alguna manera, el procés ràpidament entenc que va ocupar molt d'espai també, Sí. i em volia preguntar, i ara què, no? I potser ara què és aquesta extrema dreta que està en creixement? És a dir... Sí, és una mica que nosaltres vam néixer amb això que t'explicava, d'una crisi econòmica molt important, però és que també a nivell polític hi va haver una eclosió molt important per part de les esquerres, per part dels moviments independentistes, que estaven assolint molt poder en aquell moment, no? I que hi havia molt discurs i moltes coses que ja s'havien anat covant tots els anys anteriors que necessitaven una mica de sortida i d'explicar. I això és el que nosaltres vam estar fent. Ara semblava que aquesta ressaca postprocés o post dels ajuntaments d'esquerres doncs ens deixava en terra de ningú, no? Nosaltres sempre ens preguntem, ostres, i què explicarem ara de més, no? Què aportarem de més? Perquè molta de la gent que entrevistàvem o dels reportatges que fèiem, doncs ara mateix surten els mitjans més convencionals i al principi potser només sortien a Crític, però ara ja no, què aportarem, no, a tot això? I en canvi veiem com aquesta nova onada d'extrema dreta, de simplificació, de discursos testosterònics,
de guerra i de tot això torna a agafar un pes molt important als mitjans, a les xarxes socials, perquè ja no només és els mitjans, ja no tot passa pels mitjans, que pensem que la idea de crític continua sent vàlida, no? D'oferir recursos, d'oferir mirades i d'oferir un altre punt de vista, un bastió una mica per poder pensar i entendre que el món és més complex que el que ens estan explicant. A la vegada tinc la sensació que explica un món molt complex, l'expliqueu molt bé, però a la vegada també des d'un lloc una mica pessimista, és a dir, entrar crític a vegades és tallem-nos una estona a les venes, que està bé, és una realitat, no? Però sí que em fa gràcia la contraposició que una de les coses que tenim a dins de jornal és dir, anem a explicar les alternatives que ja existeixen, no? Aquesta utopia com d'alguna manera un periodisme en positiu que jo sento que és una contraposició, és a dir, òbviament no es pot fer una anàlisi, sense una anàlisi crítica de les estructures no anem enlloc, però a la vegada crec que és interessant visualitzar que hi ha coses en positiu que ja s'estan construint, no? I a vegades sento que aquest missatge negatiu que parlàvem a la introducció allunya una mica o desespera, no? O sigui, trobo que l'expectativa d'un jove que llegeix segons què o que veu segons quins telenotícies, què vols que et digui, no? I a nosaltres ens interessava la idea de dir, us explicarem que passen moltes coses positives i que us podeu enganxar i que hi trobareu gent que ja ho està fent, no? Com portes el pessimisme? No, mira, aquest és un gran debat com a la redacció que tenim permanentment i en diversos temes, no? Els últims anys nosaltres hem publicat moltes coses de clima, llavors et pots imaginar que la crisi ecològica és molt paralitzant si només et fixes en les macrodades que diuen que anem al col·lapse, no? Clar. I llavors nosaltres hem intentat, en certs moments, intentar girar aquesta truita, intentar pensar, jo què sé, vam fer una escola de pensament que era com haurem salvat, no, Catalunya el 2040 amb la crisi climàtica, no? I pensar les solucions que en aquell moment ens estaríem explicant a la gent a 2023, que crec que era l'escola aquesta. O sigui, intentem com girar-ho així. És veritat que no sempre ens en sortim i que costa doncs, ser pràctic i explicar que, evidentment, alternatives n'hi ha. Per sort n'hi ha i, per sort, aquestes alternatives actuals que ja s'estan fent, que potser no són massives, o altres que sí i que les hem de veure en positiu, doncs explicar alguna d'aquestes coses que ens permeti estirar-ho una mica més en positiu, però sí, tens raó que a vegades costa aquesta part. De totes maneres, deies abans que alguns dels temes que vosaltres havíeu situat, de fet, entren als mitjans generalistes, no? És a dir, quins temes o quines victòries teniu a la redacció de Crític de dir, ostres, això ho hem situat nosaltres o és un tema que hem liderat nosaltres, i també amb la gràcia de parlar de la directa, no? Que potser són els que han liderat el tema dels policies infiltrats, per exemple, no? I que clarament estarem tots en consens que gràcies a ells ha estat així, quina bona feina que han fet, no? Que també és bonic parlar dels altres mitjans cooperatius. Quins són aquestes victòries de Crític? Jo crec que, per exemple, quan nosaltres vam començar, és això que deia, no? Que el periodisme estava molt en crisi i, per tant, les feines dels periodistes en els altres mitjans eren molt precàries i feien el que podien. I una de les coses que potser els mitjans més generalistes van descartar molt ràpid era tota aquesta feina de periodisme d'investigació, perquè vulguis que no, al final el periodisme d'investigació és temps i el temps en periodisme són diners i per tant això doncs s'havia deixat de fer o s'havia deixat de fer amb la intensitat que requereix el periodisme, que és passar-t'hi moltes hores i cremar-t'hi molt les celles, no? Llavors, Crític sí que va ficar com a puntal aquest periodisme d'investigació. Anem a deixar-nos les celles, anem a buscar aquestes coses que fins ara els altres mitjans no han fet. Llavors, tot de temes de fiscalització d'empreses, fiscalització de càrrecs públics, què estem fent amb els diners, en quins màsters els estem pagant als polítics amb els diners públics. O sigui, tota aquesta mena de coses crec que ha sigut l'ADN de Crític, que encara està mantenint una mica, no? Que encara estem intentant tirar endavant aquestes coses. Llavors, per això hem rebut, evidentment, querelles. Per exemple, la família Sumarroca, que vam destapar un cas seu, doncs ens va acabar denunciant, o altres temes que hem destapat. Per exemple, vam fer una campanya per saber de qui són els pisos a Catalunya, perquè les dades eren totalment anonimitzades i no ens volien acabar dient ni el lloc on estaven ficats, on són aquests pisos. O sigui, hem destapat algunes coses en aquest sentit gràcies a tenir
suport i a tenir la fortalesa econòmica per poder-ho fer. O sigui, crec que Crític és conegut per aquest tipus de coses i crec que està molt bé que aquest tipus d'informacions i d'investigacions vinguin de part de mitjans cooperatius, com per exemple la Directa, no? Que estàvem dient doncs, que ha pogut fer aquesta investigació dels infiltrats perquè ho fa des de la tranquil·litat de tenir uns suports de gent que està finançant això individual que li permet dedicar temps a aquest tipus d'investigacions. M'agrada explicar que també, d'alguna manera, cooperem en el sentit de que jo sóc soci de Crític i de la Directa, l'altre és soci de tal, Exacte. no? Vull dir que tinc la sensació que d'alguna manera som mitjans que creiem molt els uns en els altres i que entenem que més enllà d'una televisió pública o d'un 3CAT, diguem-ne, multiplataforma generalista, és molt important que hi hagi també aquestes altres finestres, no? Sí. Jo crec que els mitjans cooperatius ens hauríem de reivindicar inclús més. N'hi ha diversos que fan la seva feina en diferents nínxols. No sento que competim en aquest sentit, sento que ojalà n'hi hagués més i ojalà quan nasqués un nou mitjà es plantegés ja directament fer-ho en el format cooperatiu, perquè vol dir que com a empresa o com a equip t'estàs plantejant més coses més enllà de fer un mitjà, t'estàs plantejant com és les teves relacions laborals dins la cooperativa, com és la teva relació amb la gent, com és la teva relació amb el medi ambient, o sigui, t'estàs plantejant més coses i sobretot tens aquest ànim d'intentar cooperar perquè és la xarxa la que et permetrà arribar més lluny, no? Llavors crec que tenir aquest format és un sí a moltes coses d'intercooperació i de veure com es pot relacionar. Amb tot això, els mitjans de comunicació explicats com a quart poder, no? Aquesta capacitat de fiscalitzar l'administració pública, l'empresa privada i a la vegada de generar opinió pública. Estem sent capaços, els mitjans de comunicació, de fer això? Sí, jo crec que aquesta és una de les grans preguntes que quan jo vaig explicar Crític sempre plantejo també a la gent, no? Si el nostre periodisme, aquest periodisme més reposat, més d'investigació, més que està connectat amb la gent i amb aquestes preocupacions més generals, si realment té un sostre de vidre, si realment això és capaç de canviar coses, d'aconseguir aquest canvi, d'aconseguir, doncs jo que sé, que la gent que té poder, sigui en l'espai públic o sigui en l'espai privat, no? De les grans empreses, realment té por d'aquest periodisme que fem i realment té capacitat d'incidència. O sigui, jo crec que la té, perquè si no, no estaríem fent el que fem o no intentaríem fer encara més i millor el que fem, però és realment difícil. No és fàcil plantejar-te que hi hagi un canvi i realment has de treballar molt, o sigui, crec que no és tan ràpid ni tan fàcil i tampoc hi ha hagut tants scoops a nivell mundial com per pensar que, jo que sé, que és una cosa habitual que passa, no? Jo que sé, un dels mitjans amb què nosaltres ens vam emmirallar és un francès que es diu Mediapart, que just ara, aquests dies, és molt conegut perquè va destapar fa molts anys, fa més de 10 anys, que Gaddafi havia finançat la campanya de Sarkozy, no? I aquest mitjà té moltíssima gent que el finança de subscriptors, viu pràcticament només de subscriptors, però clar, va fer un scoop molt important, ha continuat fent la feina ben feta, n'ha fet altres, però realment no sempre està... La capacitat de generar focs artificials, diguem. Sí, exacte, no? exacte. És limitada i demana, mentre no hi ha focs artificials, anar fent feina encara potser menys visible, però també important. Exacte. De manteniment. I a nivell d'extrema dreta, què hem de fer per seguir incidint en l'opinió pública i que el missatge fàcil, no? que llegeixo que és el problema una mica, no? L'argument fàcil, ràpid, se'ns estan portant per davant l'opinió pública. Sí. I crec que podem caure en això que deies ara també d'intentar ser molt derrotistes, no? Amb els missatges que donem respecte a l'extrema dreta, no? De preocupació, de tenir la sensació que hem perdut el relat, no? Que no l'estem guanyant aquest relat. Llavors, és veritat que com a mitjans hem de fer com una reflexió molt important de com ho hem d'explicar tot això, com hem d'explicar que sí, hi ha alternatives, sí, hi ha una altra mirada, és més inclusiva, hi ha molta gent en aquesta altra mirada i hi ha alternatives, no? Jo crec que una de les coses que hem d'intentar fer és explicar, o sigui, és desmuntar aquests discursos que són molt fàcils i que la realitat s'explica que no ho són tant, o sigui, molt fàcilment tot és culpa de la immigració i ja està, doncs no, anem a explicar què hi ha darrere d'aquest discurs i qui hi ha darrere d'aquest discurs, perquè no hi ha res que sigui fàcil ni
o sigui, sempre hi ha algú darrere i qui està finançant això també, no? O sigui, anem a donar una mica més de context a tot això i sobretot anem a explicar, com deies tu, coses que sí que s'estan fent i que s'estan fent bé. Hi ha moltes, o hi comencen a haver moltes cooperatives, per exemple, de gent racialitzada que està fent un discurs a la contra, que està demostrant que la mirada pot ser una altra. Anem a donar-los-hi veu a tota aquesta gent sobre el que estan fent i anem a ajudar-los a que el seu discurs arribi més lluny. O sigui, jo crec que és una qüestió de mirar una mica més enllà de només fer el discurs a la contra i explicar tot el que ja s'està fent i tot el que ve per fer, perquè està clar que contra l'extrema dreta davant hi ha algú i és aquesta mirada antifeixista que hi ha sigut sempre i que hi serà també. I a la vegada tinc la sensació de no flagel·lar-nos en el sentit de que la onada de l'extrema dreta és una onada enorme que ve d'Europa amb un finançament increïble. Exacte. I que, òbviament, hem de pensar què fer per frenar i per no, i per qüestionar el discurs, però a la vegada ser conscients de que se'ns escapa. És a dir, que va molt més enllà de nosaltres mateixes, com a individualment, però com a projectes i com a mitjans de comunicació, i veure com frenem el cop, tot i que entendre que està venint, no?, d'alguna manera. Exacte. Perquè a vegades tinc la sensació que ens autoflagel·lem molt i dius, bueno, és que va molt més enllà, no? Exacte. I que és molt més potent que el que nosaltres puguem fer perquè tenim una força limitada en un context una mica que és advers a tot això. Jo crec que nosaltres, i que va més enllà de l'extrema dreta com a tal, els personatges com a tal, va un imaginari col·lectiu, no?, que sembla que ara, no sé, és molt fàcil dir que estàs contra la immigració i molt poc desgranar quins arguments hi ha darrere de tot això i per què està passant això ara mateix, no? Llavors, com és difícil acabar sortint d'aquest discurs des de la tribuna que tenim nosaltres i des de la gent a qui arribem nosaltres. De tota manera, jo penso que a vegades nosaltres diem, així és una mica de broma, que fem periodisme contra el públic en el sentit que a vegades no t'anem a dir exactament allò que vols sentir o a donar arguments que aportin a la teva idea de que hi ha aquí... potser som massa catalans, no? Potser no tenim un país sostenible per 10 milions de persones, doncs igual és que t'aportem arguments que no et fan sentir còmode en aquest discurs, però igualment s'han d'aportar, perquè algú ha de ser l'escletxa, com sempre diu el Xavi Giró, algú ha de ser l'escletxa per la qual es filtrin aquests discursos alternatius que en algun moment o altre, o a molta gent o a poca gent, acabaran servint per empènyer, per ser de palanca cap a un altre futur que esperem que sigui una mica més esperançador que el que ve. I parlant d'escletxes, continguts alternatius en mitjans generalistes o mitjans amb relats alternatius? És a dir, estem construint bombolles o de mitjans a la contra, diguem-ne, o hauríem d'intentar ocupar més espai als mitjans generalistes per tenir... Sí, jo crec que és un debat que també sempre hem tingut i crec que no té una resposta de sí o no, crec que és les dues coses. O sigui, si com en un mitjà més convencional hi pot haver relats alternatius o periodistes que realment diguin això ho vaig explicar-ho d'una altra manera o vaig a fer 2 trucades més i faig la pregunta correcta o l'enfocament correcte, perfecte, millor, perquè aquests mitjans arriben a certa gent que potser nosaltres com a mitjans que estan més als marges doncs no arribarem. Igualment nosaltres no hem de deixar de fer la nostra feina, no? Crec que en el moment en el que estem està bé que hi hagi aquests discursos a qualsevol lloc que hi puguin ser. Per tant, benvinguts siguin totes les opcions que tinguem de fer aquest relat més complex i, no sé si alternatiu, però més crític, no? I per anar acabant així la conversa, com ens hem d'imaginar el dia a dia dins de Crític? És a dir, com funciona la lògica dels continguts, de la difusió, de la presa de decisions? Doncs, mira, com a mitjà de comunicació, el que passa fora és molt lent perquè publiquem 1 o 2 continguts al dia. Alguns inclús estan tancats per subscriptors entre una setmana i un mes, depèn del format del contingut. I per tant, de cara en fora és lent, de cara endins és una producció molt, molt ràpida, per dir-ho així, no? Perquè hi ha una reunió setmanal de redacció en el que es parlen els temes i es decideixen quins temes són els que treballarem. I a partir d'aquí doncs, els redactors treballen, tenen el contacte amb el director de continguts per saber si cap aquí o cap allà, contrasten informacions, etc. Treballem les dades, etc. I això es pot acabar publicant al cap de 2 setmanes, un mes, depèn una mica de la rapidesa.
amb què es pugui treballar. De tota manera, ara nosaltres també hem vist que necessitem estar més al costat de l'actualitat i en fer continguts més ràpid, perquè resulta que l'agenda mediàtica, evidentment, no la marquem nosaltres, però a la vegada tenim alguna cosa a dir sobre aquesta agenda mediàtica, no? I tenim alguna visió a aportar. Per tant, hi ha com aquest treball de fons més de treballar a setmanes vista i un treball més ràpid que a vegades s'accelera la nostra rutina productiva i fa que doncs, tinguem temes amb unes hores o amb un parell de dies. Llavors és molt discordant aquesta producció. A nivell de cooperativa, nosaltres tenim estipulat tot de reunions per prendre decisions des del Consell Rector, a l'Assemblea General, a comissions que treballen diferents àrees de crític. Vull dir que realment tenim reunionitis i acabem... doncs hi ha molts espais de decisió des de diversos àmbits. Necessàries? Bueno, sí, per què no? Perquè està bé com, no sé, que hi hagi presencialitat i que puguis realment que les decisions es prenguin en un espai en el que hi hagi pogut haver reflexió i crec que això és important. I a nivell de capacitat d'independència, diguem-ne, d'administració pública o d'empreses o així, respecte a l'aportació dels subscriptors, com ho viviu? Com ho porteu? Mira, doncs al principi Crític va decidir... O sigui, la seva idea era pensar que viuria només o pràcticament, o la gran part del seu finançament vindria per part de subscriptors. I això va ser així el primer any, però després ja vam començar a veure que si cap mitjà podia viure només de subscriptors, o un parell de grans a nivell internacional, doncs a Crític també li costaria molt, perquè a més som un mitjà en català, un mitjà que publica molt pocs continguts, que són aprofundits, quasi podríem dir que som una revista digital, sí. Que això seria impossible, no? I llavors nosaltres l'opció que hem decidit és la de diversificar les nostres fonts d'ingressos. Sempre amb l'asterisc de que no anirem a buscar gent que ens ajudi a finançar-nos amb les que no ens sentim còmodes. Evidentment, no hi ha ningú de l'IBEX 35, no hi ha empreses que tinguin problemes amb el medi ambient o que tinguin denúncies per assetjament masclista o aquest tipus de coses. Tenim un codi ètic publicitari, però bàsicament Crític viu dels subscriptors, viu una mica de la publicitat, viu de projectes que presentem a institucions públiques, però també a institucions privades, i sobretot viu també de projectes que fem amb entitats que bàsicament són del tercer sector, del món de la cultura, etc. No? O sigui, en el fons vivim una mica intentant ser un altaveu de l'ecosistema en el qual estem inserits. I llavors, de moment aquest model ens ha funcionat, veurem si en un futur pot continuar funcionant, sobretot si pensem que un mitjà de comunicació, la seva vocació és explicar-ho, no? Explicar-ho tot, i per tant, com hi ha una mirada de creixement perpetu, quasi, perquè sempre necessitaries més gent per explicar-ho tot millor, per arribar a més gent, i llavors, doncs de moment aquest és el funcionament, però ja veurem. Molt bé, Laia, doncs ens acostem al final de l'entrevista, anirem a la capsa, Tenim aquesta capsa amb tòpics de l'extrema dreta, racisme popular, altres meravelles infames. Som-hi. En trauem una i la rebatrem juntes. A veure, només volem rumors de veritat aquí. A veure. Diu, al món social i cultural ja hi ha igualtat entre homes i dones. Vinga, va, Laia. Bueno, recrea't-hi. Perfecte, endavant. A veure, no, suposo que està clar que és una fake news. Una fake news. Sí, jo crec que el món social i cultural i el periodístic, per què no? Sempre hem tingut l'aspiració d'intentar que realment hi hagi igualtat entre homes i dones, sobretot des del món més de l'economia social, el cooperativisme, que hem estat preocupats per aquests temes, però és veritat que aquí operen les lògiques que operen en el món capitalista, colonial i, evidentment, patriarcal, no? I no hi és aquesta igualtat, i crec que tampoc hem d'amagar que no hi és. No hem de dir que aquí ja ho tenim tot per fer i que els deures ja estan fets quan realment no. No hi ha igualtat i bueno, hem de continuar
denunciant-ho, hem de continuar buscant la manera en què això sigui més real, perquè és que hi hagi la consciència i almenys així serà una porta oberta a seguir treballant, no? Sí, i que anem més allà de la consciència, perquè a vegades només amb la consciència ens quedem en aquell punt de... Oh, és que jo ja sóc conscient de que això no és així. Però materialment, no? Exacte. Crec que ens hem de sentir incòmodes quan llegim com coses així, ens hem de sentir incòmodes, hem de reconèixer que no estem fent prou per això i hem de pensar que per fer més i per fer el que correspon perquè això s'hi aproximi més, doncs serà un saltar límits nostres i crec que ho hem de promocionar més. Així ho farem. I la derrota, Laia, per acabar una mica d'humor, tirem-nos a l'anècdota. Explica'ns la teva derrota. Aquell moment en què la contradicció s'ha imposat, un moment d'aquells que tires la tovallola i et vens el sistema. Mira, i això no ho he pensat a nivell com personal, tot i que ho podia haver pensat perquè, com diu aquell, menys de 5 contradiccions és dogmatisme i crec que tots superem aquestes 5 contradiccions. Se m'escreix. Sí. No, estava pensant com amb crític i precisament estava pensant en això que deia, no? De que nosaltres vam pensar que viuríem un mitjà, que viuríem de subscriptors i resulta que no, que vivim també doncs, de vendre projectes amb altra gent. Amb tot el que implica haver-te d'entendre amb algú que no és pròpiament un periodista que fa temes, no? I llavors crec que això és bastant una contradicció perquè mai vols pensar que no assoliràs allò d'allà, vols queda molt bé dir que vius de subscriptors i ja està, però al final no. Però no és possible. Bueno, abracem la teva derrota, la derrota de crític, Laia. I res, i amb aquestes tanquem el podcast de jornal.cat. Moltes gràcies per haver vingut. Gràcies per convidar-nos. I gràcies a vosaltres per la confiança i recordeu que l'utopia ja existeix i la trobareu a jornal.cat. Un programa de jornal.cat, diari de l'economia social i solidària, impulsat per la cooperativa La Sembra, en producció amb la cooperativa El Monocle. Gravat dins del prototip de projecte europeu de recerca i intercooperació Interreg Sabasco, amb el suport de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura del Vallès, ETSAP de la UPC, i la Direcció General d'Economia Social i Solidària.